un dels músics valencians amb una trajectòria més sòlida i coherent. Òscar Brit va formar part de diverses bandes de pop-rock en la dècada dels 80 i 90, alguna ben coneguda com Banderes de Mayo. Però des de l'any 2000 ha desplegat una important carrera en solitari que l'ha convertit en un dels grans referents de la cançó d'autor. El seu nom és, a hores d'ara, una garantia de qualitat. La vida és monocolor si no te poses a ballar la dansa dels atrevits que no es conformen amb encara. Si jo no fos un somniador, ja fa temps que ja hauria a un barranc entre les argantanes i el verd fosc del matollar. La vida no té cap valor si no es pot viure amb dignitat. Hi ha tants que te la robaran sense tan sols pas ballejar. Te'n trobes enmig del camí i has de pensar per on passar o fer saber que tu no vas a viure agenollat. Deixa viure i viu mentre les cames vagin avant. Dona i quan pugues riu i si no agrades ni puto cas. Mai ningú no et posarà l'estora roja per entrar a l'escenari del gran joc on es confonen realitats. T'ensenyen que hauràs d'actuar per obtenir complicitats, però ai, si fantasieges s'apresen a censurar. I aquí per un tros del pastís és molt capaç d'assassinar. Pot ser-te pinta d'Adonis, però no et deixes enganyar, perquè ha arribat el moment, com la hiena se n'aprofitarà i et clavarà els ullals fins deixar-te desagnat. Deixa viure i viu mentre les cames vagin avant. Quan pugues riu i si no agrades ni puto cas. Ix al carrer i viu mentre les cames vagin avant. Dona i quan pugues riu i si no agrades ni puto cas. El teu disc, Òscar, finalitza amb una cançó, Florentina Sunset, que està dedicada precisament al lloc on estem. La veritat és que un lloc molt especial. Com decidisses construir-te una casa així?
Tinc unes arrels en aquesta casa i en aquest paratge perquè, evidentment, construir la casa, que és una cosa que jo penso que tots hauríem de fer, perquè és un procés, una experiència molt bona, t'arrela molt. He tocat cada pedra que veus així, l'he tocat jo en les mans, i això és una experiència molt bonica. Com t'he dit, la filosofia de l'Airship ens interessava, de la manera que retorna a la gent el poder de fer-se la seva vivenda, contenen altres espècies. No dic que el repetiria perquè bastant de major i tal, però tampoc m'importaria repetir-lo en el sentit de que és un projecte molt bonic. És fonts d'inspiració per a la teua música? Bueno, el tema Florentina Sánchez realment no està dedicada in situ a la casa, sinó més bé a les reunions que hem tingut així, en festes de tota mena, i a l'ambient que es forma així en un lloc, com dius, entre pins, en la pinada, bon ambient, bon oratge, és tot preciós, no? No fas discos conceptuals en sentit estricte, Òscar, però sí que intentes donar-li un sentit a tot el conjunt. Quines són les llums i les ombres que protagonitzen este darrer disc? Les llums i les ombres són les que han existit sempre, des que hi ha món, des que hi ha humanitat, en les seues manifestacions, diguem, tant positives com negatives, existeixen des de mi i existeixen des del conjunt de la societat. Moltes vegades sembla ser que l'ombra guanya a la llum i la negativitat de tot plegat pareix que guanya, diguem, forces que podrien ser catalogades de llum, com l'amor, la decència, en el comportament amb els altres, això. Són títols que me venen d'alguna manera espontàniament i en aquest cas és una frase treta de la primera cançó, la que obre el disc, Les màscares. És possiblement un dels discos més directes i més efectius de tota la teua trajectòria musical. Niputocas, per exemple, és un exemple del que estem dient. Ho veus així? Està fet premeditadament, és un disc en el que retrobe o me reincorporo d'alguna manera a un llenguatge pop-rock, que és d'on jo vinc realment. El que m'interessava més és aquesta frescura en la interpretació que no altres aspectes de sobreelaboració, que crec que les cançons no ho demanaven. Qui és Delicat Narcís? Delicat Narcís pot ser qualsevol artista, de fet ho són. Els artistes com a col·lectiu tenen una gran dosi de vanitat, pot ser jo, pot ser qualsevol, que per una banda l'ajuda a progressar i per altra banda resulta ridícul. En definitiva és una manera de riure's d'un mateix i d'esta força que a mesura que et fas major d'alguna manera s'hauria d'ensenyar-ho a controlar. Doncs si te pareix, ara anem a riure's d'això que dius tu i anem a escoltar Delicat Narcís. D'acord. Ja no tinc cap gens, però encara en vols molt més. I t'oblides de l'estrès. Vols ser adorat, admirat i desitjat. Vols ser Apolo, Eros i Goliat. Tot és jo, perquè a tu el que més t'agrada és agradar. Miserable criatura, no el deixeu de malcriar, perquè això és la seua cura. Aquest molt petit Adonis, Delicat Narcís. Parlen de lo poc que estàs, també de lo bé que ho fas, i ets els mascle fins a la punta del nas. Quanta capacitat i
i tot tan ben explicat. L'ecointel·lecte també es vol acaronar. Tot això perquè a tu el que més t'agrada és agradar, miserable criatura. No deixeu de malcriar, perquè això és la seua cura. Si vas néixer ben dotat, tampoc no és la teua culpa. Culte a la personalitat, així és com es ven la burra. Que sí, mon petit Adonis, delicat Narcís. Enregistrar-te tu mateix amb la càmera del mòbil, les 101 cançons favorites i pujar-les o penjar-les al Facebook i al YouTube ha donat molt que parlar. Com també aquesta iniciativa? Això va ser més una mena de joc que jo me vaig proposar a mi mateix. Jo, abans de ser músic, va ser fan. El joc de les 101 cançons favorites era una mena de tindre la pàgina en marxa. Ho puc fer perquè tinc un bagatge molt gran de cançons, conec molta música i no me resultava excessivament, complicat, perquè l'elaboració dels vídeos, evidentment, és mínima, és el telèfon i avant, vull dir, el so del telèfon. Ha sigut un divertiment, no? En els teus discos hi ha també moltes referències a la naturalesa, a l'ecologia, a la mar, al vent de llevant, a la llavor voladora, també. Quina vinculació tens? La temàtica que sempre tracta és l'existència humana. Soc massa escèptic per a fer lletres, que es posen algo de manera directa i ho deixen clar el que jo penso. Llavor voladora és una cançó que realment parla sobre la inadaptació, sobre sentir-se inadaptat. El que passa que empra la metàfora des del punt de vista d'una planta, preguntar-se si uno és una llavor voladora que ha vingut de molt lluny i resulta que ha germinat així per qüestions aleatòries i arbitràries. Les ones t'arrossegaren sobre un mar blau i gentil, a una platja que aleshores era un verger tranquil. Al vent de llevant volares cap a terres més endins, fins que un dia t'aturares entre tarongers i pins. Les arrels són com les mares, busquen terra per instint. Les teues saies s'hi clavaren, un impuls ben imprevist. I avui que t'has tornat a flor, saps que va ser llavor d'un arbre i un d'aquí. Quan sents la nostàlgia del temps, quan mires i no entens que hòsties fas així. Tu vas viure la infantesa talment com tothom la viu, ignorant que allò era la vida, que després només s'hi sobreviu. Però com
que havies de créixer. Ho vas fer sense remei i et va costar reconèixer el verd color de la teua pell. I avui que t'has tornat a flor, saps que va ser llavor d'un arbre i un d'aquí. Quan sents la nostàlgia del temps, quan mires i no entens que hòsties fas així. I avui que saps el teu destí, saps que va ser llavor d'un arbre i un d'aquí. I quan sents la nostàlgia del temps, quan mires i no entens que hòsties fas així. Bé, la veritat és que és un autèntic privilegi estar a l'assaig d'un artista hores abans del seu concert. Avui actues junt amb Miquel Cavaller, que és el company que sovint t'acompanya, en un dels concerts més especials per a la Casa de la Cultura d'Alcúdia, en aquest 30 aniversari. Què suposa per a tu aquest espai, Òscar? Dels edificis del poble és el que més vinculat m'he sentit, sempre perquè allí vaig fer ràdio en el seu temps, he estat molts anys assajant allí en diversos grups i en definitiva l'he transitat molt i l'he viscut bastant. Als 17 anys ja començarem amb Coda, 16-17 anys, érem un trio, fem el que podíem en aquell temps i després ja cap a finals del 80 aconseguirem un grup ja més, diguem, ambiciós i aconseguirem algo que era bastant difícil, Banderes de Mayo, que era gravar un vinil, que era pràcticament impossible perquè era caríssim. Vaig tenir un altre grup en anglès, The Beat Dealers, després vaig estar en Austràlia i en tornar és quan me vaig posar a cantar sota el meu nom, cap a finals del 99. Tota una sèrie de circumstàncies que s'ajuntaren. També portava igual 15 o 17 anys sent molt fanàtic del rock i ja començar a buscar altres músics, altres músiques, altres colors en els que expressar-me i treure, en definitiva, una veu personal, tant com a compositor, diguem, i fer-ho amb tota la naturalitat del món. I això comença per la llengua que parlava i parla sempre. El fet de canviar i tornar un poc als meus orígens, diguem, pop-rockístics de tradició anglosaxona, també ha estat un fet natural. En definitiva, tots són cicles que ho va cremant i jo sempre m'he mogut al ritme del que vaig sentint, el meu instint. Què anem a escoltar esta nit? Totes les cançons del món realment és una exageració, no? per a explicar que potencialment
per a una persona amb una memòria musical bastant potent com soc jo, que recorde igual massa, molt, ixa biografia, diguem, sentimental, emocional meua està farcida de cançons i des de que recorde, diguem, primera adolescència ja a final de primària, que es dia, els estudis de primària, me recorde cantant en el pati d'escola per als amics i així he continuat. Quins canvis veus o creus que ha experimentat la teua música al llarg d'esta trajectòria? La meva música ha experimentat canvis, espera haver evolucionat per a bé, segur. A nivell lletrístic intento condensar i concretar més el que vull dir en cada moment. A nivell tècnic no soc una mica millor de lo que era, tampoc massa, però sobretot ha canviat l'entorn, perquè l'entorn, diguem, l'aparició de l'internet ha canviat tot el xoc musical, tot el xoc, diguem, del que significa dedicar-se a la música. I la cançó d'autor valenciana? O la música que se fa en valencià? És un moment bo, sense dubte, però hi ha un gran problema, que és la inconseqüència de pràcticament tot el que es fa. No som una gent amb pes específic en l'Estat. Evidentment, la música en valencià, que és una etiqueta que jo sempre he rebutjat, música és música, i ha evolucionat moltíssim en qualitat, en mitjans, en gent que, si no bé no és professional del tot, almenys sí que intenta fer les coses professionalment i ben fetes. I el públic? Ha canviat? Bueno, jo m'he de dir que tinc alguns altres grups i hi ha que dir que el públic de rock és molt diferent del públic de, diguem, cantautor, no? Per a mi no han existit aquestes barreres. El públic, tinc un altre públic i altre que quan faig això no s'acosta, perquè volen sentir-me cantar rock. Què tal amb els músics amb els que sovint actues, com Miguel? Bon xic, bon xic. Bé, a veure, els músics són un col·lectiu de vegades difícil perquè treballen en precarietat irregularment. Jo, la gent que he treballat, són tots magnífica gent, tots, des dels que duia abans a Miguel ara, tots són gent molt bona. D'altra manera, yo no estaría en ells. ¿Qué tal la experiencia, Miguel, que te tenemos ahí concentrado? Muy buena, desde el principio. Yo lo tengo como situado en el marco de padre, aunque no sea mi padre, ni por edad ni por circunstancias de sangre. Pero el tema es que yo a él lo escuchaba antes de conocerlo. Y ya me gustaba su música y para mí es un placer poder estar aquí a día de hoy compartiendo escenario con él. Vos deixem amb el públic vostre, vos deixem en este concert 30 aniversari de la Casa de la Cultura. Molta sort, bona nit i bon concert. Moltes gràcies. Carmen és una dona sencera que et deixa les coses clares a la primera. Pepa, una mare guerrera. 1, 2, 3, 4. Que no són bons temps per a l'amor, la vida t'espanta, que busques però no trobes l'esperança. Assegures que el passat fou molt millor i dir això no et cansa. També dius que la humanitat no avança. No digues que no pot ser, no parles, ja no vull escoltar res més. Conservaré les ales, encara que siguen fetes de paper. No digues que no pot ser, quan tot està predestinat a canviar. Els nous temps ja s'acosten, si no
pots assumir-ho, fes-te a un costat. Dius que són temps de ràbia i de dolor quan no han sigut preguntes. La felicitat és un estat presumpte. Assegures que hi havia un temps més digne de memòria. No serà que coneixes ben poc la història. No digues que no pot ser, no parles, ja no vull escoltar res més. Conservaré les ales, encara que siguin fetes de paper. No digues que no pot ser, quan tot està predestinat a canviar. Els nous temps ja s'acosten, si no pots assumir-ho, fes-te a un costat.